Bé, moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència. Alguns heu vingut de molt lluny, d'arreu de la nació, a agrair aquest esforç i aquesta perseverança a l'hora de donar suport a una opció política novella, però que realment aspira algun dia a capgirar el destí dels catalans. Moltes gràcies també a l'Anna Flores, la primera tinent de batllia de Ripoll, per la seva presentació, i a la resta de membres que conformen la mesa, en Ramon Abad i l'Imma Nadal, per ser-hi sempre i al peu del canó. Moltíssimes gràcies també a tots els afiliats. Fa 5 anys se'm va acostar la Margarita i tota indignada em va dir a veure si podíem fer una llista municipal per destronar a qui havia fet homenatges als familiars dels terroristes. Si algú ens hagués dit en aquell precís instant davant del monestir que 5 anys després governaríem Ripoll i tindríem un peu al Parlament de Catalunya, ens haguéssim fumut a riure, incrèdules i sarcàstiques. Allò que semblava utòpic i impossible s'ha esdevingut i ho ha fet d'una manera improvisada i frenètica. El mèrit d'aquesta victòria és vostre, nostre. Els integrants d'Aliança Catalana som un exèrcit de petites fulles captant sol i aigua per aquest roure mil·lenari que és Catalunya, que feia molt de temps que vivia capbussat en la foscor, la sequera i la desesperança, i que gràcies a tots i cadascun de nosaltres avui torna a tenir expectatives de futur i de vida. Som aquí per enfortir les seves arrels i per estendre el seu brancam arreu de la nació catalana. Aquells que durant dècades han fet servir el seu tronc per arrepenjar-s'hi, aquells que l'han mig doblegat amb la seva ambició i les seves mentides, ara ens assenyalen i ens insulten embravits. Això, creieu-me, anirà a més. Les denúncies, les sancions, la persecució. Perquè si sense diners, sense mitjans, sense comprar el favor del quart poder, comptant només amb el micròfon de la batllia de Ripoll, ja hem començat a desballestar-nos el negoci, imagineu-vos què no podrem arribar a fer amb el micròfon i l'altaveu del Parlament. Fem por perquè no hem vingut aquí a fer la viu-viu ni a arrepenjar-nos endormiscats a l'arbre. Hem vingut aquí a protegir i a blindar Catalunya. Qui no s'ajup ni es reuleix davant dels diners ni davant de les amenaces fa por. La por que senten els farà cometre errors. I nosaltres serem aquí, a punt, per aprofitar cadascun d'aquests errors, amatents a cada seva relliscada. Perquè som el futur, l'única garantia de futur que tenen ara mateix els catalans i Catalunya. Amb humilitat, però amb determinació i amb perseverança, combatrem aquells que de la cultura del jaure i subsidi i de la multireincidència n'han fet tret diferencial. Farem mans i mànigues perquè el tret diferencial del nostre poble tornin a ser la llengua, la cultura, la indústria, la seguretat, la riquesa i els valors occidentals. Hem vingut a posar fi a aquest efecte crida incessant que amenaça de col·lapsar-nos i incivilitzar-nos al país. Hem vingut a reinstaurar la llibertat i la prosperitat del nostre poble. I ho farem plegats. Tant fa quants enemics rics i poderosos tinguem davant, tant fa fins on estiguin disposats a arribar per no perdre les inversions i els privilegis. Perquè si tenim el poble al costat, tard o d'hora guanyarem. I la nostra victòria no durarà 8 segons. Visca Ripoll i visca Catalunya! Desil·lusionat dels partits processistes, dels partits espanyolistes, tothom desil·lusionat, desencantat, desenganyat. I jo pensava, per què tenim tanta il·lusió? Perquè realment, si veus una llum, veus que sí, que som l'esperança de Catalunya, que som els únics que hem portat el programa i portem la Declaració Unilateral d'Independència, som els únics que vetllem de veritat perquè Catalunya no es mori. Jo me'n recordo quan la Sílvia em va trucar per dir, va, presenta't del cap de llista i tal, em va dir,
Jo dic, no sé, i d'aquí 4 anys? Diu, és que potser d'aquí 4 anys no tenim Catalunya. Esclar, fa por això, sembla que sigui catastrofista, però no ho és. Ho hem vist tot el que està passant. La gent està desesperada. La inseguretat que tenim, el català que desapareix, estem impedits, estem desprotegits. No hi ha Catalunya, sinó, vull dir, els catalans i nosaltres com a partit, el que han dit els companys abans, no? Perseguits, denunciats, vilipendiats. Però resulta que com més perseguits, més denunciats i més vilipendiats estem, més per amunt tirem. Sabeu que som tossuts, no? Jo me fa goig veure tanta gent perquè sé que alguns no havíeu pujat mai. Per exemple, avui he pujat companys meus de Tarragona i de les Terres de l'Ebre que estan treballant moltíssim, que no hem deixat de treballar. És que vam dir, hem d'estar en campanya permanent. I què vol dir això de campanya permanent? Sí que per un cantó sembla que diguis hem d'estar en campanya permanent perquè potser hi haurà eleccions a l'octubre. Això és una incògnita, que si ara aquells mags que surten que diuen hi haurà eleccions o no hi haurà eleccions, el que ho encerti s'emportarà el d'allò, depèn només si hi ha 50% de possibilitats. Però no és només que hi pugui haver eleccions a l'octubre, que si n'hi ha ja es podem posar a córrer, perquè ja ens van fer córrer amb les anteriors i amb una sabata i una espardenya que diem nosaltres allà baix. Tot el que hem fet, el que diu l'Oriol, que som austers, amb 4 duros vam fer una supercampanya i tenim 2 diputats al Parlament i vam estar a punt de tindre quasi 6. Hem d'estar en campanya... Per la vostra assistència avui fins aquí, també per aquestes votacions de les esmenes, a tots els que heu treballat en presentar esmenes, hagin o no quedat aprovades. És important sempre expressar les nostres opinions i poder-hi dir la nostra. Sempre defensarem que tots els militants puguin dir-hi la seva i que, per tant, per majoria acabem decidint allò que estableix el partit. Per tant, és el màxim de la democràcia, que tothom tingui dret a presentar esmenes i que llavors les votem conjuntament i definim les línies del partit. Simplement, això, donar-vos les gràcies per haver vingut, animar-vos a fer gasto al poble, que som batllessa i necessitem aquí també una mica de vida. I un agraïment molt especial a tot l'equip de Ripoll, tant als regidors que m'acompanyen cada dia a l'Ajuntament com a totes aquelles persones que, fossin o no a la llista que vam presentar, ens han donat suport des del primer moment i ens han aixecat cada cop que ens tombaven. Moltíssimes gràcies a tots.